Einstein va dir que l'important és conèixer les regles del joc i un cop que les coneguis, juga millor que ningú i guanyaràs. La vida és un joc, tot i que no ho sembli, ho és, i s'ha d'aprendre les regles d'aquest joc. I una vegada les sàpigues, juga millor que ningú per ser feliç, tenir èxit i tot el que puguis. Ara bé, si et puc donar un consell, el manual d'instruccions, jo tinc un test, a la Bíblia. I és precisament perquè la gent no coneix les regles del joc que es troben a la Bíblia que molts fracassen en aquest joc, el que en diem vida. Et demano, si us plau, que li donis una ullada. No perds res, encara que no siguis creient, perquè sempre aprendràs una regla de joc que pots aplicar en qualsevol moment, en qualsevol ocasió de la teva vida. Siguis creient o no, l'únic que pots aconseguir és sortir guanyant i si descobreixes quelcom més, què et sembla? No hi ha res a perdre, oi?